Doncs jo vaig conèixer el gimnàs perquè està al costat de casa, però sí que és cert que m'agraden moltíssim les instal·lacions i que tingués piscina era un plus. I vaig començar a entrenar perquè fa 3 anys i mig em van diagnosticar amb càncer de mama metastàsic i em van recomanar moltíssim fer exercici i s'ha convertit en part del meu tractament. Físicament m'ajuda moltíssim amb els efectes secundaris, sobretot amb el cansament i amb els dolors articulars. I emocionalment, hi ha dies, per exemple, fent body combat, que fins i tot ploro perquè sento que allibero moltíssimes tensions i després em sento super descarregada. Doncs la meva classe preferida és body pump. Hi ha gent que considera que no és exercici de força com a tal, però jo he estat molt constant en la progressió del pes i en millorar molt la tècnica i a cada cop exigir-me una mica més. I després el body combat, que és meravellós a nivell de salut mental, deixa treballar tota l'opressió del dia i els mal rotllos. Bueno, doncs jo crec que es nota, no? I això també ha impactat molt en la meva autoestima. Em sento molt millor, tinc un millor autoconcepte i sobretot, com deia, no, els efectes secundaris no han desaparegut, però sí que és veritat que els tinc més controlats. Doncs crec que tinc bastantes habilitats per comunicar-me i per això vaig crear un canal d'Instagram, es diu Pilar Pos Vila, i des d'allà divulgo sobre la malaltia. I realment hem generat una comunitat molt bonica, m'escriuen moltes persones compartint-me les seves inquietuds o fins i tot demanant-me si puc parlar de certes coses, de manera que al final em considero un altaveu per a aquelles persones que potser no tenen aquesta habilitat. Per mi era molt important fer aquesta entrevista perquè potser ets pacient oncològica i et fa por o penses que no pots fer exercici físic per com et trobes ara i realment val la pena que ho intentis i mica en mica ja aniràs progressant. Potser pots començar amb classes menys exigents, però segur que tindrà un impacte positiu en la teva qualitat de vida.